Esquelet, enfermera zombi, de vampiro. El dijous 31 d'octubre, la població del Marín de Barraquetes va reunir a tots els menuts i menudes del poble per viure una vesprada terrorífica plena de disfresses, rialles i bon ambient. Bruixes, carabasses, zombis i fantasmes van recórrer els carrers de la localitat participant en el tradicional joc del truco-tracte fins a arribar al poliesportiu municipal, on s'esperava una gran festa de fi de jornada. Conforme podreu ja començar a veure, s'ha preparat així el que és el jardí de l'Ajuntament, que en aquest cas han sigut la guarderia, les mares, els pares i tot han col·laborat així, i després d'així eixirà la gent cap al poliesportiu. Allí n'hi ha una espècie d'enxabres i tot perquè sí que s'ho passen bé, i també n'hi ha un carret en el qual, rosetes se diuen, o bufes, així solen dir-li bufes, no? Per a tots els assistents que vinguin, sobretot primer xiquets i després ja els altres. O sigui que n'hi haurà per a tots. N'hi ha que tindre en compte que en l'escola enguany tenim un número, crec jo, que terrorífic en el sentit de que estem al voltant de 70 xiquets. O sigui, és un èxit total i absolut per a lo que és el Mareny i per a lo que és l'escola. Esta celebració, que s'ha consolidat com una cita ineludible en el calendari festiu del Mareny, té els seus orígens en altres països, però any rere any s'ha fet un joc molt especial entre les tradicions locals. La iniciativa no sols reuneix els més menuts, sinó també els majors del poble, que participen decorant les seues cases i compartint una vesprada plena de terror i felicitat. Mos hem maquillat, ha tardat, la veritat, i pues està guai, la veritat, està guai el maquillatge que mos hem fet. A més, l'Ajuntament del Mareny de Barraquetes també es va sumar a la festa, transformant les seues instal·lacions en un escenari d'allò més aterridor, amb decoracions temàtiques, llums i música ambient per crear una atmosfera pròpia de Halloween. Som les mestres i cada any ens han organitzat alguna cosa per al poble i en Halloween hem passat a fer una provocació molt xula dins del centre i enguany hem decidit donar-li partit al jardí que té l'Ajuntament perquè és molt valiós, la veritat, i hem agafat material reciclat que teníem i hem preparat un Halloween per als xiquets del poble perquè vinguin a disfrutar. Nosaltres tenim des de bebès fins a xiquets de 3 anyets, aleshores hem anat adaptant tot i realment aquesta decoració ja ha sigut per a tot el poble. Ja ha vingut aquest matí els xiquetes del col·le del Mareny, des d'infantil fins a 6è de primària, hem estat així jugant un ratet i res, hem passat una estona guai. Com a colofó, els xiquets i xiquetes van poder gaudir d'una festa al poliesportiu de la població i allí van poder gaudir d'un carret ple de roses per a cada un dels xiquets. Hem agafat una bolseta i ens han donat €1. A més, una bossa de llepolies i algun altre ensurt va provocar més d'un crit i moltes rialles. Una jornada que combina tradició, convivència i diversió i que demostra un any més que el Mareny de Barraquetes sap conviure el Halloween.